de la pausa. Alguna pregunta? No, quería hacer una pregunta a José Luis. ¿Hay constancia de que en una circunstancia, en cualquier de esos brotes, la población al menos más pudiente saliera de la ciudad y se abandonara, al menos como nos describe Boccaccio en el Decamerón? Sí, eso es prácticamente en cada una de las epidemias que se producen. Suele haber una huida masiva. La actuación siempre de las autoridades es preventiva. Cuando se conocen los primeros casos se intenta esconder al máximo la naturaleza de la enfermedad, incluso a veces con la propia complicidad de los médicos, que son los primeros que intentan cerciorar la naturaleza del mismo. A partir de ahí, evidentemente, los rumores corren de una manera muy rápida entre la ciudad y, sobre todo, los más pudientes son los primeros en buscar refugio en sus propiedades rurales. Muchas veces, claro, no pueden llevar con ellos sus útiles, son conscientes de que una epidemia puede durar semanas, meses y que eso puede dar origen a saqueos dentro de sus propias en sus casas. Hace muy frecuente eso, que a veces empareden dentro de sus casas las cosas de mayor valor, o que en aquellos conventos de clausura femenina se conviertan en auténticos bancos de depósito, ¿no? de joyas y de otros objetos que, bueno, pues consideran que no van a ser de alguna manera pues robados en ellos, ¿no? Por la presencia permanente de la comunidad femenina de los mismos. Y evidentemente las autoridades en muchos de estos contagios, sobre todo está constatado en muchos de los ciclos, pues sobre todo la salida de la gente de la Diputació, del General. Los consellers de Barcelona, sobre todo, ya sí que dentro de esta ética del servicio público, dentro de eso que Thomson habló en su momento de la economía moral de la multitud, ¿no? La obligación moral que tenían de asistir, ¿no? Tanto en la cuestión puramente del alimento como en la cuestión del cuidado, pues permanece. No tengo referencias de que durante estos contagios los consellers abandonen, no así muchos otros pudientes o miembros de, digamos, incluso de los médicos, ¿no? Que ponen en práctica el viejo precepto galénico de que ante la peste el mejor remedio es huir, tardar, volver hasta que de alguna manera no se recupere la enfermedad. Pero sí, es una constante. Bé, gràcies, també ha sigut molt interessant realment. Jo més que preguntes és un parell de comentaris que jo penso que poden ser interessants des d'un punt de vista mèdic. Quan el diagnòstic que es feia antigament no té res a veure amb el diagnòstic que es fa ara. Per tant, per exemple, quan parlem de pesta no estem parlant d'una única malaltia, estem parlant de moltes malalties probablement que la gent tenia incapacitat per diferenciar. I això inclou des de febres grogues fins a còlera, fins a la pesta bubònica, lògicament, etc. Llavors, en quant a allò dels masells, jo penso que és molt interessant que hi ha la idea clara de que molta de la gent que estava diagnosticada de lepra, de fet no tenia lepra, sinó que tenien lesions cutànies, i que ser incapaç de diferenciar-ho. Per exemple, molta gent, la psoriasis no estava descrita i molta gent que en aquells moments es tancava probablement es creu que el que devia tenir era psoriasis i això explicaria que a vegades algunes d'aquestes malalties milloraven espontàniament perquè encara que moltes d'aquestes malalties són cròniques i progressives, n'hi ha que no ho són i que fan brots i que per tant els malalts poden millorar i això jo penso que és molt interessant. L'altra cosa que volia dir és, perquè a vegades la gent pregunta què vol dir masell, jo no sé si sabeu, en algunes zones de Catalunya encara el concepte de masell va associat al concepte d'una persona que no respon, que tu li dius una cosa 15 vegades i la persona no respon. I recordeu que la lepra és una malaltia que moltes vegades fa lesions cutànies i que provoca insensibilitat de la pell. I d'aquí ve aquest concepte de masell, d'una persona que és insensible, que no és capaç de reaccionar amb un estímul verbal o físic, que no respon, i és simplement perquè perdien la sensibilitat. I l'última cosa simplement és dir que la lepra és una malaltia que no té res a veure amb... O sigui que és una malaltia molt poc... és infecciosa, òbviament, però que és molt poc transmissible i això explica que el cuidado que es tenia sobre els leprosos se'ls tenia tendència a guardar-los, però també se'ls deixava marxar perquè en el fons representaven probablement poc risc poblacional.
En fi, res més, gràcies. Eren comentaris només, M'agradaria comentar que en aquest sentit aquest any farem una anàlisi d'ADN, llavors podrem comprovar en quants individus hi ha aquesta presència de la bactèria. Perdó. Comentava que aquest any realitzarem una anàlisi d'ADN, llavors podríem saber en quants individus hi havia la presència de la bactèria, seria molt interessant. Sí, bueno, bàsicament és una mica el que tu has dit i també el fet que clar, que avui dia la població europea ja és pràcticament immune a la lepra perquè d'alguna manera els que podien agafar la lepra ja la van agafar i es van morir, no? Però a altres bandes de la Terra, òbviament, el tema del contagi és molt més preocupant. Llavors, no sé fins a quin punt el tema del contagi a l'edat mitjana, fins a quin punt hi havia risc o no hi havia risc. Llavors, en certa manera, crec que hi ha molta, això que sempre es discuteix, de traslladar la nostra percepció al passat. I crec que en quant a la historiografia de la lepra el que ha passat és molt això, s'ha traslladat la visió que es tenia sobretot molt al XIX de la malaltia a època medieval. I ja no és tant si sabien diagnosticar-la o no sabien diagnosticar-la, sinó la percepció social que es tenia de la malaltia, que jo crec que és el realment important. Si consideraven que algú era masell, encara que per nosaltres no ho fos, com tractaven aquest masell? Jo crec que és això realment el que hi hem de posar una mica l'enfoc, perquè encara que no realment li féssim l'anàlisi i ens sortís que no ho era, si ells consideraven que ho era, ja el tractaven d'una determinada manera. Llavors, no sé si m'explico, però és una qüestió més de percepció que no de si era o no era la malaltia. Sí, jo em preguntava, has comentat dos esclats realment importants, dos moments de presència de pesta realment brutals, 1530-1551, és a dir, segles XVI-XVII. Com reacciona la ciutat davant d'una presència massiva de la pesta amb una mortandat tan brutal des del punt de vista de l'Hospital de la Santa Creu? És a dir, l'Hospital de la Santa Creu esdevé un lloc de recepció de malalts, l'Hospital de la Santa Creu es desborda des d'un punt de vista financer, ocupacional, etc., o es confina la pesta a l'àmbit domèstic de cadascú dels habitants de la ciutat? Comentaba, y te voy a hacer un poco apresuradamente al final, yo creo que desde principios del 16 hay un intento de que el Hospital General no tenga en ningún momento que tener que confinar allí de manera comunitaria a enfermos normales de cualquier tipo de dolencia con contagiados cuyo grado evidentemente de transmisibilidad de la enfermedad es muy elevado y rápidamente visible, ¿no? A través justamente de las señales evidentes que pueden ser pues la aparición de los famosos bubones, ¿no? Los famosos carbunclos, o la fiebre y la mortalidad que se produce en fechas muy elevadas. Por eso hay un primer intento de crear una especie, digamos, de hospital, digamos, permanente en este Hospital de San Cristóbal, que no funciona al final por cuestiones de tipo financiero. Luego es cierto que a partir de 1530 la peste se espacía bastante cronológicamente, y que sobre todo ya es en la segunda mitad cuando, digamos, aparece de manera permanente el intento, ¿no?, de hacer una organización sanitaria. Por lo que yo he podido ver dentro de la documentación, y te hablo también de hace bastante tiempo, porque también estos temas los trabajé hace bastantes años, me he vuelto mucho sobre la documentación, a partir de este año de 1530 y sobre todo ya a partir de 1562 que se hable de manera definitiva la morbería del Sangers Bells, pues se hace en todo momento constancia de que cualquier caso de contagiado se saca inmediatamente del hospital, llevando al enfermo por la calle del Carmen, llevándolo hasta el portal de Tallers, sacarlo justamente por el extramuro de la ciudad y confinarlo en el monasterio del Sangers Bells. Es decir, que eso es un elemento, lo cual evidentemente en un periodo de tanta cantidad de personas enfermas y tan desbordado,
Indudablemente el hospital de la Santa Creu también recibiría enfermos contagiados, de aquellos que marchaban al hospital buscando el remedio a veces de no tener las posibilidades económicas para poder pagar un médico, porque es cierto que hay mucha gente que prefirió quedarse en sus hogares, ¿no? Y ahí están las famosas crónicas o del dietario, el famoso relato que siempre estremece cuando uno lo lee, ¿no? De Joan Miquel Salinas, ¿no? El escriba del Racional del año 1651, que habla, ¿no? De esos enterradores que están yendo por las calles de la ciudad con una campanilla y con música para intentar un poquito quitar el drama, ¿no? De lo que es la enfermedad quizás, llamando a ver quién tiene muertos en las casas, ¿no? Y subiendo a los muertos para bajar a esos, para llevarlos a enterrar, ¿no? Dentro de lo que era esa especie de entierro fuera de la ciudad, dentro de esa fosa. Pero claro, ahí nos encontramos con muchísima picaresca de la época, que luego la vuitena del morbo, pues, o la docena de este caso ya en el 17 trata de mirar, ¿no? Que es el intento de que nadie quería ser enterrado en una fosa común, porque era como que se perdiera su memoria entre sus más allegados, y ya sabemos que no era simplemente dicho que no se muriera, es que después de la muerte se suponía que ese cuerpo que estaba presente dentro del fusar de una parroquia donde tú habías vivido iba en todo momento a ser recordado en la memoria de tus descendientes, y se iba a promover pues toda la práctica religiosa de pago de sufragios, etcétera, por la alma del... Por tanto, el miedo no es simplemente a la muerte física, el miedo es: me muero también espiritualmente, y si mi alma al final va al purgatorio y de ahí no me saca nadie. Es decir, por eso es cierto que el tema de las epidemias de peste, a mí siempre me ha interesado, más allá de las cuestiones puramente médicas o organizativas, que son apasionantes, y no he podido aquí relatar tampoco pues todo ese mundo, digamos, de remedios que las boticas, ¿no?, desarrollan con todo tipo de ingredientes, ¿no?, de la época para hacer todo este tipo de pomadas que se utilizaban a los enfermos, pero me ha interesado muchísimo desde el punto de vista, digamos, de la conmoción, ¿no?, psicológica que impone ese impacto de que en apenas 2-3 meses uno ve desaparecer la tercera parte de tus vecinos. Claro. ¿Hubo mayor enemigo que ese para los hombres de la època? Possiblement, no? Bé, jo només volia dir, retornant a la intervenció anterior, que així com aquestes jornades doncs, han anat de la construcció social de les malalties a l'assistència hospitalària, ja fa temps que anem al darrere també d'anar cap a la qüestió de l'epidemiologia i la trajectòria de la salut de les persones des del punt de vista doncs, mèdic. I així com fa ja 3 anys, em sembla, que vam dir hem de llançar aquesta línia de recerca sobre la Barcelona hospitalària, sobre la construcció social de la malaltia, que ho dic ara, ho volia dir al final, però és el bon moment, que sapigueu que des del Museu d'Història de Barcelona ja hem posat discretament fil a la banya en la qüestió d'aquest estudi. Doncs vosaltres sabeu que nosaltres tenim una col·lecció d'ossos molt notable per totes les excavacions de la ciutat. Per exemple, de l'epidèmia de 1651, aquest any han entrat 300 cadàvers en estat esquelètic. Poca broma. Hem tingut més ingressos que... En fi, no segueixo perquè és macabre. Què vull dir amb això? Vull dir que tenim, per exemple, ja en el camp del que és Bàrquino tot un seguit de treballs sobre les deficiències de vitamina D i el seu impacte en el desenvolupament ossi en temps dels romans, en una universitat canadenca. Tenim, vosaltres mateixos ho heu citat, treballs que s'havien fet a aquesta casa sobre la qüestió de les epidèmies, com heu citat evidentment Sant Llàtzer, però també hi ha hagut l'equip de Julià Beltrán que ha treballat amb la pesta de 1348 a Sant Just, etc. Què vull dir? Vull dir que igual que quan vam començar semblava impossible arribar i som 140 inscrits, des d'aquí avui es fa solemnement la crida a que els que estan per la qüestió mèdica dels treballs amb mètode arqueològic i amb totes les mètodes d'anàlisi que quan ens hi vam posar no existien, que sàpiguen que en un termini raonable la idea de treballar la salut i la ciutat volem seguir en aquesta línia de la Barcelona hospitalària, però volem començar a treballar seriosament i rigorosament en la part de les patologies i en la part de l'epidemiologia. Queda dit, ja ens anirem trobant. Per qüestió de temps
No, eren dues remarques al que s'ha dit. La primera, referent a l'absència de les persones quan hi havia epidèmia. No puc recordar l'any, però hi va haver una ocasió que la pesta, dels 4 administradors de l'hospital, només en va quedar un, que no era clergue, precisament, o sigui, que era un dels metges, que va ser ell sol i tota la gent que es va prestar, entre ells també hi havia absències de metges, per organitzar tota l'atenció que necessitava en aquell moment l'hospital. I l'altra era referida a el que havíeu dit de l'hospital de Sant Llàtzer, que això sí que es troba diverses vegades, que quan algun personal de l'hospital cau amb alguna indisciplina, amb alguna cosa que s'ha de castigar d'alguna manera, l'envien a treballar a Sant Llàtzer. Almenys hi ha 2 vegades. Una d'elles no és una persona de comunitat, però és una persona que té responsabilitats amb l'atenció, ha fallat amb alguna cosa i l'envien. I una altra, que no recordo exactament quin cas, però almenys 2 ocasions es demostra que treballar a Sant Llàtzer no era precisament un premi. Molt ràpid. Respecte al que acaba de comentar, també el moment dels contagis era una oportunitat per metges de fora de poder arribar a la ciutat i després de prestar aquests serveis davant dels metges que havien fugit, tenir la recompensa política de la seva incorporació o matriculació dintre del que eren els oficis de la ciutat i poder obrir, per tant, negoci dintre de la ciutat. I això també era una expectativa que s'obria. I respecte al tema que ha remarcat d'aquests cadàvers que han entrat tan importants d'aquest any 1651, hi ha una cosa que sempre hem discutit molt, però que jo no tinc més prova documental del que diu la documentació del Consell de Cent. I és que dintre de les ordenances que es donen per la morberia i Jesús, es diu que s'ha de fer un fossat molt profund i que els cadàvers s'han de posar en cal. Heu fet algun tipus de reconeixement forense d'aquests esquelets o d'aquests cos? I podeu dir, perquè el tema de l'aplicació de la cal no és habitual dintre del que seria aquesta medida terapèutica de cara als cadàvers. Llavors no sé si això ha avançat o no ha avançat. Aquest és un tema que això ha aparegut en totes les excavacions de la Sagrera. És obvi que eren soldats, però que no van morir per causa de batalla, sinó que van morir per causa de malaltia. Aleshores, són enterraments massius militars, acaben d'ingressar i ara ens hi hem de posar seriosament. I jo ara diria tonteria si anés més enllà. Però només era per dir que realment les fonts documentals materials que tenim l'honor de custodiar a Zona Franca i que més obrim els investigadors, jo crec que si d'aquí uns anys fem la línia del morbo de la història de Barcelona, pot ser molt espectacular. I he posat aquest cas com a exemple. Però no és l'únic cas d'ingressos massius. En tenim també de molt massius del Neolític. Vull dir que hi ha camp. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. No hi ha temps per més. Fem una pausa de 20 minuts, per tant, a les 6:05 en punt començarà la sessió vespertina i darrere que conclourà aquest acte. Gràcies.